A part dels temes que teníem ordinaris i que vam limitar a aquells que eren imprescindibles, l'element més important va ser el comiat a la regidora Elena Alarcón, que malauradament ens ha deixat víctima d'un càncer en aquests dies, no? Vàrem voler també donar-li les gràcies a tots els regidors i regidores de tots els grups polítics per l'acompanyament que hem tingut, pel que ha tingut ella també en aquests moments tan durs, i sobretot el carinyo, l'escalfor que hem sentit de tots els regidors i regidores i de tots els grups polítics que composen el ple. Avui hem tingut un ple molt dur perquè va morir l'Elena Alarcón, la nostra companya i tinenta d'alcalde del consistori, i això ha comportat que sigui un ple amb molt pocs temes, si bé sí que hem portat el PRL, el segon d'aquesta pandèmia, i no l'hem pogut negociar com pertocava. Per això ens hem abstingut. Creiem que les mesures són poc concretes i, conseqüentment, hem demanat poder-ne fer un seguiment per garantir que les mesures realment ajuden a la ciutadania. Avui ha estat un ple molt dur, probablement un dels més difícils que he viscut com a regidora d'aquest Ajuntament, i és que els viladecanencs no només hem perdut a la nostra primera tinenta d'alcalde, l'Elena Alarcón, sinó que, per sobre de tot, hem perdut a una gran persona, a una servidora pública, a una dona excepcional i a una companya de consensos. Amb la seva pèrdua ens ha deixat quelcom molt valuós i és el seu exemple de lluita, coratge i valentia fins al final. Des de Ciutadans volem enviar de nou tota la nostra estima i escalf a familiars, amics i companys. Elena, mai t'oblidarem. Des de Podemos Viladecans queremos expresar nuestro más sincero pésame a la familia, amigos y compañeros de Elena Alarcón. Estas despedidas son parte de la vida y decir adiós a alguien para no volver a él nunca más es complicado. Por eso debemos aceptar que nos ha dejado y recordarla con el cariño. Desde el primer momento que apareció la enfermedad mostró una aceptación y entereza pocas veces vista en mis años de experiencia en el mundo de la medicina. También esperamos que el nuevo plan de reactivación local sirva para paliar las consecuencias de una pandemia que parece que no nos quiere abandonar. Volem dedicar aquests segons a la companya Elena Alarcón, una dona valenta, generosa i treballadora amb la que hem tingut l'honor de compartir govern municipal i la voluntat de treballar per una ciutat millor des de la generositat i el respecte. Al grup de Viladecans en Comú volem agrair-li la seva empenta i la seva incansable dedicació a millorar la vida de la gent de Viladecans.